Ara, continuant, ens va presentar el llibre, l'autor, i Gabriel Febrer Llabrés. Senyores i senyors, amics, senyor bisbe, president de Seminari Sant Joan i senyor director de l'escola Canconer de Seminari. Tenia moltes ganes de felicitar-lo públicament. Deia que volia felicitar públicament els directors de l'escola Cantoros, com a cap de l'escola, per la qualitat, per el seu gran interès i per la curiositat. També volia aprofitar aquesta benentesa d'avui, que tenim un gran plaer, perquè som fills d'aquest poble, vaig a l'escola net del pare Ginard, per recordar una família que era els hereus de l'Antoni Gual, poc d'ells, que van regalar aquest solar allà on després es va edificar aquest magnífic casal que avui presenta aquesta institució de referència. Com que mai havia tingut l'oportunitat públicament de dir-ho, i és un regal magnífic que va fer a Sant Joan aquesta família heredera d'Antoni Gual, Solivelles, Misset. Van voler obsequiar amb aquesta finca, amb aquest solar, perquè es pogués fer actes com aquest d'avui. I finalment dir-vos que he preparat unes paraules que brollen del meu cor per presentar-vos a Gabriel Febrer Llabrés. Seré molt breu perquè s'han dit moltes coses i les altres són res. Felicitar també de tot cor els conferenciants, Joan Mirall i Montserrat, perquè malgrat que coneguéssim molt la vida del pare Ginard, cada vegada hi afegim coses noves i aprenem coses superinteressants. I dit això, dir-vos que a més amics del seminari m'han assignat l'honor de dir-vos uns mots per presentar-vos l'autor del llibre Paraules i expressions del Cançoner Popular de Mallorca, escrit expressament per la Diada d'avui, la Diada Cultural d'avui, en homenatge al pare Rafel Ginard. Com s'ha dit una i altra vegada, el fill predilecte del meu poble. Dir-vos que presentar un amic és una difícil facilitat. Difícil per aconseguir objectivitat i rigor, i molt fàcil perquè basta deixar parlar el cor. Gabriel Febrer Llabrés és a dia d'avui un estudiós de l'obra de mossèn Alcover i de Rafel Ginard. Una vida, la seva, dedicada a la docència, a la cultura, a l'educació i a la investigació. Nega Inca, 1933, per tant, un jove de 86 anys, amb una agilitat mental extraordinària. Estudia al Col·legi de Sant Francesc d'Inca, del qual, mireu si va ser bon estudiant, del qual, al cap de pocs anys, n'arribà a ser el director del Col·legi, 1970-1973. I poc després arribà a ser provincial de l'ordre. Exerceix de professor al Col·legi de Sant Francesc de Palma. És elegit vicari provincial del franciscans. Un home actiu, dinàmic, emprenedor, dedicat en cos i ànima
a la formació humana i intel·lectual de la joventut, amb el carisma, esperit i paciència franciscana. Qui sap fins a on ha arribat la seva influència positiva en els milers i milers d'alumnes que han passat per les seves aules. Gabriel Febrer ha volgut honorar un company seu, el pare Ginard, amb qui coincidí durant l'estada de noviciat a Artà l'any 1948. I va esdevenir Ginard, el seu amic, un dels grans folcloristes europeus i una personalitat de relleu dins la literatura catalana. Ara, en la perspectiva del temps, es pot valorar i visualitzar més encara la magnitud de l'obra de Ginard. Viatjador incansable, coneix bé Roma pels seus estudis a la Universitat Angélico, on va obtenir la llicenciatura en dret canònic. Molt de viatges per Europa, per Amèrica, per els Estats Units, Mèxic, Perú, Brasil, promotor cultural en defensa de la nostra llengua. Per això s'entusiasma en l'obra de Nalcover, les rondalles, i la gran obra de Ginard, el Cançoner de Mallorca. Exerceix de ciutadà avui, que estima la seva terra i demana que es conservi el nostre llenguatge, els nostres mots, alguns d'ells encara vius, populars i genuïns, però en perill d'extinció. El 2015 va publicar un notable èxit el llibre Paraules i expressions de les rondalles mallorquines, i que en pocs mesos va ser exhaurit. Va tenir un èxit total. Va publicar i presentar en un acord a la Fundació Cover. I va ser quan vaig tenir l'oportunitat de conèixer personalment un gran estudiós de la nostra llengua. Avui tenim la sort de poder assistir al naixement d'un segon llibre dedicat a la riquesa lèxica del cançoner. Gràcies, Gabriel, moltes gràcies per voler retre homenatge a Ginard, un altre apòstol de la llengua. Cover, Moll, Costa-llobera, Maria Antònia Salvà i altres mestres de l'escola mallorquina que han aconseguit conservar la nostra llengua fins avui, malgrat les tempestes. Sant Joan, petit gran poble, està ufanós de l'obra monumental de Ginard. Un treball fet amb modèstia, perseverança i rigor que honora i dignifica els franciscans. Tota l'ordre franciscana està d'enhorabona, perquè gràcies a ells han conservat milers i milers de cançons populars que a dia d'avui s'haurien possiblement perdut. No hi ha més bona educació que el bon exemple, i és precisament això el que vol l'autor del llibre que tot seguit vos parlarà. El que pretén és investigar paraules no incloses en els diccionaris usuals, per tal que totes les correctes figurin en el diccionari normatiu de l'Institut d'Estudis Catalans, el dia 2. Que bé sonen les paraules padrí, padrina, mon pare, mon mare, t'estimo, Sant Joan. Gràcies. Autoritats i amics, tots tenim dins la nostra vida certs moments que mai hauríem somiat que poguéssim arribar. I un d'aquests moments per jo és avui veure'm aquí enrevoltat de tanta gent que tots són ulls i orelles que me miren i m'escolten. I tot això fa que me senti un poc aclamat. Però el bon amic Joan Barceló, que ara vos acaba de xerrar, me va embolicar dient-me que el meu llibre les venia com a anell al dit per retre aquest homenatge en el pare Ginard. I clar, jo no m'hi podia negar.
I ara, vos dic la veritat, estic ben content de poder participar d'una manera activa en aquest homenatge perquè el pare Ginard el té de sobres merescut. Me limitaré, perquè no vull assajar, ni com bé ja assajat, me limitaré a ressaltar 4 punts, 4 aspectes o detalls d'aquest llibre que és necessari tenir en compte per entendre-lo així com ve. I ho dic perquè fa un parell de mesos me vaig trobar tenint que en qui durant molts anys va ser el meu barber, ara ja jubilat, i me va dir: Biel, estic llegint el teu llibre. Se referia al llibre anterior, de les rondalles. Estic llegint el teu llibre i m'agrada. Però, va dir, va seguir parlant, però hi ha coses que no els entenc. I jo li vaig dir: mira, Biel, perquè també nom Biel és per dir, mira, Biel, si a tu te demanen encetar els cabells, tu les podràs donar una bona lliçó. I ell me contestar: sí. Dic: però, si te demanen com se fa una sabata, tu les diràs: ah, fill meu, ara sí que me diu Pere. Per què? Perquè no el té. I me contesta: ja m'ho has dit tot, ara entenc per què hi ha coses que no els entenc. Doncs bé, per entendre el llibre hi ha que tenir en compte 4 punts, pel manco, en els quals jo ara me referiré breument i que teniu resumit en aquesta fulleta que vos han repartit. I ara hi faig un petit incís. Fixeu-vos que la portada del llibre figura la casa natal del pare Ginard. És la casa on va néixer. Farà, dia 27 de juliol, farà 120 anys. Aquesta foto la me van proporcionar els franciscans. Jo l'esquet molt agraït i com a agraïment l'he posada a la portada del llibre. El primer punt que vull que quedi ben clar en aquest llibre és que aquest llibre que jo he fet no és un estudi filològic. Aquest estudi filològic l'ha fet i ben fet en Francesc de Boix i Mort, ja ho n'hem parlat, i està publicat en el primer tom del Cançoner i té nada menys que 71 pàgines. Jo l'únic que he fet ha estat passejar-me per dins aquell jardí meravellós que és el Cançoner, disfrutar fins a l'extrem i fins allà on n'he sabut he volgut aprofundir en el sentit d'aquelles paraules que no coneixia del tot o que desconeixia completament i d'aquelles expressions que me van cridar l'atenció en aquell moment. I això ho he fet amb una gran il·lusió i amb un gran respecte a la figura del pare Ginard. Aquest respecte que tenc pel pare Ginard ha fet que en el llibre no hi ha pròleg. Per què? Perquè un pròleg sempre sol ser un tribut a l'autor del llibre. I aquí l'únic que mereix tribut és el pare Ginard. En lloc del pròleg trobareu una petita semblança del pare Ginard que heu d'agrair al franciscà pare Gori Mateu, que era superior de Sant Francesc de Palma. D'aquest cançoner que estan parlant he seleccionat un total de 1.475 paraules que me resultaven o bé desconegudes o bé un tant estranyes. Les trobareu ordenades alfabèticament i acompanyades d'una breu explicació del seu significat que tenen en el lloc on se troben. Aquesta explicació està treta quasi sempre
del Diccionari Català Valencià Balear de l'Alcover Mort. El segon punt que vull ressaltar és que, tal com ja ho vaig fer en el primer llibre, paraules i expressions de les rondalles mallorquines seguint les indicacions d'en Felip Monat, també ara he duit a terme la tasca de revisar si cada una d'aquestes paraules seleccionades se troben o no i en quin sentit en el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans que anomenem VIII. El resultat d'aquesta tasca queda assenyalat amb una d'aquestes 3 indicacions que van col·locades en el final del significat de cada paraula. Veureu que en el final de cada paraula posa ST, si s'hi troba, vol dir que la trobam en el diccionari. NST vol dir no s'hi troba, no està en el diccionari. O STAS se troba amb un altre significat. Vol dir que no hi ha aquesta paraula, o és, però no té significat que té dins les rondes o dins les cançons. El resultat d'aquest treball ha estat realment clarificador. Jo no havia imaginat mai que la nostra parla fos tan rica i tan variada, ni que fos tan alt el percentatge de les paraules que tenim a Mallorca i que poden dir que són ben nostres, perquè les hem anat creant nosaltres mateixos o els nostres avantpassats i que no se troben en el VIII, el Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. Jo no puc entendre com paraules tan usuals a Mallorca, com per exemple basca, violó, burjó, calop, serol, moll, moia, pallarofa, tibulet i moltíssimes altres que tenim en el cançoner del pare Ginard no se trobin en el VIII. El total de paraules dels 4 tons que no se troben en el VIII és de 312 i en aquest número hi ha que afegir les que s'hi troben amb un altre significat, que són 115, perquè si no tenen el mateix significat és com si realment fossin paraules distintes. Per exemple, la paraula faristol. La paraula faristol a la cançó 44-49 del tom primer està entesa com a persona aturada, com a persona curta de gambals. A una persona així li deia no facis de faristol. I en el VIII hi ha la paraula faristol, però únicament està entesa en el sentit de moble per sostenir un llibre. Per tant, aquesta paraula faristol que trobam a la cançó 44-49 és com si realment fos una paraula nova, perquè no està en el VIII en aquest sentit. Està en un altre sentit, però no en aquest que diu la cançó. Això ens dona, per tant, un total de 427 paraules que no se troben en el VIII, i això representa un 30% del total de les paraules que jo he seleccionades. És, per tant, una riquesa lingüística incommensurable. Però això no és tot. Hi ha també en aquest llibre un altre apartat nou que no era, d'alguna forma era, però molt limitat, en el cas de les rondalles. És un apartat nou que té una importància extraordinària. L'he titulat Paraules perdudes, paraules que ja no existeixen. Són 156 paraules que no se troben en el VIII, però, i això és l'important, tampoc se troba en el Diccionari Català Valencià Balear de l'Alcover Mort.
He dit que aquest apartat té una importància extraordinària perquè se tracta de paraules perdudes, paraules que no estan, tampoc estan en el nostre diccionari, i haurien de ser, tal volta no totes, perquè tenim un testimoni fidedigne i inapel·lable de que aquestes paraules estaven en ús dins del nostre poble. Us ho diu el pare Ginard en el Cançoner. Caldrà fer, per tant, les passes necessàries per part de les autoritats a qui pertoqui perquè això s'arribi a aconseguir. Aquestes paraules perdudes van acompanyades, en alguns casos, d'un breu comentari personal a manera de possible interpretació. Vos diré 3 exemples. A la cançó 641 de l'apartat religiosa del tercer tom diu, no diré tota la cançó, només citaré els versets que interessen. Mare de Déu del Llabrament, vos qui esteu al monument. Abrament, Mare de Déu del Llabrament. Què vol dir abrament? És una cançó recollida a pedra. Una altra paraula en el tercer tom de la cançó 1124 del tercer tom diu: jo voldria t'apuntàs un bony de més ses arastes. Una cançó recollida a Lloret de Vistalegre. Jo voldria t'apuntàs un bony de més ses arastes. Què vol dir arastes? Una altra paraula que trobam a la cançó 16 i 21 del primer tom. Vos teniu l'ull amador i la galteta vermella, i amb un arrossam de cera feis penar lo servidor. És una cançó recollida a Sencelles. Què vol dir arrossam de cera? Jo no ho sé. Com diguin els entorns. Finalment, hi ha un petit apartat de 73 paraules que no estan referides en el diec 2 per diferents motius. A vegades perquè se tracta de castellanismes, com per exemple Ponsonia, que trobam a la cançó 2168, i altres vegades perquè se tracta de paraules que estan mal escrites, senzillament de grafia incorrecta, com per exemple Pobora, que està a la cançó 29-21. El tercer punt que vull ressaltar és el de les expressions. Per què un llistat d'expressions? Tots entenem que la bellesa i l'elegància d'un edifici depèn de l'art en què s'han sabut combinar i unir cada una de les peces que formen aquell edifici. D'igual manera, la bellesa i l'elegància del llenguatge depèn de l'art en què s'han sabut combinar i ajuntar les paraules necessàries per expressar una idea lluminosa, és a dir, depèn de les expressions. Quan nosaltres dèiem alerta que les cames te faran figa, expressam una idea que està molt més enllà de la simple definició de les paraules cama i figa que trobam en el diccionari. Aquest és el gran mèrit de les expressions, i això és el que fa bell, expressiu i ric és el llenguatge. Una expressió bella, encertada i precisa és una obra d'art, i el cançoner és un monument d'obres d'art. Mireu, per exemple, quina intuïció tan profunda té aquesta expressió que trobam a la cançó 46-91. L'amor
me fa veure ploure sense estar ennigolat. O aquest altre que conservarà sempre la seva actualitat, que la trobam en la cançó 45-57. Diu: molta bufa la vostra gent en el brau de poc cansat. O també aquest altre, que és tota una lliçó de sentit comú. La trobam a la cançó número 149 del quart volum. Diu així: per això, abans de volar, mira les ales que tens. Aquestes expressions que he ressaltat venen a ser les botonades d'or que duien els vestits de la nostra pagesia i que brillen encara en el nostre llenguatge d'avui. El número d'expressions seleccionades és de 301. I finalment, i aquest és el darrer punt que vull explicar un poquet, és quantes cançons hi ha en el Cançoner Popular de Mallorca. En Joan Barceló, aquí present, me va contar que durant una conversa que va tenir amb el pare Ginard dia 17 de novembre del 74 per felicitar-lo al motiu de la seva proclamació com a fill predilecte de Sant Joan, ell mateix li va dir que li quedava poc per arribar a les 50.000 cançons. Molt d'any després, quan en Joan era regidor de Cultura de l'Ajuntament de Manacor, durant una conferència va dir que el Cançoner contenia prop de 50.000 cançons, perquè recordava el que el pare Ginard li havia dit feia un grapat d'anys. En aquell moment, una persona d'entre el públic va aixecar la mà i li va dir: ho sent, Joan, no són 50, són 5.000 i ja n'hi ha. Però tenia raó, en 5.000 ja n'hi ha, però són moltes més de 5.000, encara que tal vegada no arribin a 50.000. Jo he intentat posar un poquet de llum dins aquest tema i he fet un recompte del nombre de cançons, diguem, originals dels 4 tons. Són les cançons escrites de forma completa i ordenades alfabèticament i numèricament per seccions. El nombre total d'aquestes cançons és de 16.427. Però, a més d'aquestes cançons que he anomenat originals, hi ha que tenir en compte les seves variants, que en els 4 tons del Cançoner ocupen un total de 355 pàgines a 2 columnes en lletra petita i que dins les quals he comptabilitzat 31.148 variants. Tot això ho trobareu ben espinzellat o un apèndix que va en el final del llibre. Però vull fer una observació molt important. I és que a dia d'avui us he de dir que aquestes dades que trobareu a l'apèndix les heu d'agafar com un intent d'aproximació bastant fiable, però no definitiu, ja que segurament seran confirmades o rectificades com a resultat d'un llarg estudi més minuciós i exhaustiu. Les dades d'aquest estudi estaran en el seu moment a disposició de qualsevol persona que hi pugui estar interessada.
Finalment, i per aclarir un poquet aquesta relació que he anomenat entre cançó original i cançó variada o variant, vos dirigiré just un exemple. Se trata de la cançó número 4635 del primer tom, recollida a Manacor, i que té 10 variants just en el darrer verset. La cançó diu: no vos enamoreu, fadrins, de la fadrina estufada. Si impren o ni impren qualque vegada, com una col acopada que n'és podrida de dins. El pare Ginard va recollir aquesta cançó a Manacor, com he dit, que és la cançó que he llegida, però la va recollir també el manco altres 10 vegades en els pobles d'Artac, Sant Joan, Santanyí, Binissalem, Felanitx, Sineu, Solla, Banyabufar i Galilea. A tots aquests pobles la cançó és igual, els 4 primers versets, i canvia únicament el darrer verset. Vos podeu imaginar la feinada que va haver de fer el pare Ginard? I va pensar que he parlat de que en el cançoner hi ha al manco 31.148 variants. I crec que res més. Per acabar, només vull puntualitzar que aquest llibre no té altra finalitat que la d'apropar-vos a la gran obra del cançoner, perquè ho pugueu entendre millor, perquè podeu conèixer més a fons com respirava l'ànima del nostre poble i com bategava el cor dels nostres padrins. I per animar-vos a tots que, si encara no ho heu fet, comenceu a llegir com després millor el Cançoner Popular de Mallorca. I ara, per acabar, vos demano un gran aplaudiment en el pare Ginard.